Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Esport número 43, Sant Andreu de la Barca. Martorell ha tornat a viure una jornada participativa amb motiu de la Fira del Comerç i de la Indústria, un dels plats forts de la Fira de Primavera. Aquí hi ha moltes empreses, molts establiments que han sortit, que formen part del conjunt d'activitat econòmica que tenim a Martorell. Al llarg dels dies, centenars de persones han recorregut els diferents stands per descobrir productes i serveis de sectors tan diversos com la moda, la salut, l'automoció, les assegurances, ensenyament, tecnologia o la gastronomia. Un espai pensat per donar visibilitat a empreses i establiments de Martorell. En aquesta línia, l'estat municipal també ha tingut un paper destacat, amb activitats pensades per a tots els públics. Per tant, jo crec que és molt, com ho diríem, és molt fàcil, és un estand on és molt fàcil veure-ho tot. Ho hem fet de manera que, estant 10 minuts a l'estant, pots veure absolutament tot allò que estem fent en aquest moment, i jo crec que també la impressió de la gent ha estat molt positiva. Tallers infantils, informació sobre sostenibilitat i autoconsum energètic i espais divulgatius que han servit per mostrar la feina feta i els projectes de futur en clau de ciutat verda i saludable. I per tant el que hem fet és que els nens petits puguin, amb temes mediambientals, fer uns jocs per saber també on va cada cosa a l'hora de fer el reciclatge. Tenim uns panells que es mouen per saber el que et diu al davant, si gires veus al darrere la imatge, i això fa que als nens i els jovenets els hi sigui atractiu, i a més hi ha unes pantalles on s'expliquen coses per a la gent de totes les edats. Rosa Cadenas, regidora de Promoció Econòmica i Comerç, ha valorat molt positivament la jornada. Jo crec que tot el pack en si, des del trenet que ens va movent pels barris i ens ensenya una mica com està Martorell de xulo, com està de maca la primavera, fins la fira d'atraccions que es fa allà al Josep Vilà, és tot un pack per passar un cap de setmana molt agradable i amb aquest temps que sembla que ens acompanyarà. També, com Martorell, pot gaudir de diversos tipus de fires. Sabem que a la vila hi havia més coses fetes a mà, més artesania. Aquí és més de producte d'indústria, d'empresa, amb les ETTs, les immobiliàries, com també de coses més del comerç local. La Rambla de les Bòbiles s'ha convertit en un gran aparador a cel obert amb prop de 50 stands que han exhibit la vitalitat i la diversitat del teixit empresarial local.